I jo com a valenciano parlant ja començo a estar una miqueta cansat de l'assumpte, no? Jo crec que ja està bé, no? Jo crec que el valencià és un patrimoni que tenim els valencians, de la mateixa manera que la gent d'Alacant tenim l'arròs, tenim la platja, tenim el valencià, en el nostre cas l'alacantí, amb les seues particularitats. I la veritat és que al final el que estem comprovant és aquesta tendència del Partit Popular a copiar les formes de l'extrema dreta, sobretot en les mentides. Diuen vostès que el castellà està perseguit. Miren, jo en 5 anys encara no m'han entregat cap convocatòria, cap document en valencià en la Diputació d'Alacant. Ni un. Però clar, els valencianoparlants són massa tolerants i no diem res. Però és que resulta que quan anem al metge, quan anem als jutjats, quan anem a qualsevol institució, tampoc tenim garantia de que ens atenguen en valencià. Però és que resulta que els valencianoparlants són massa tolerants. Però és que resulta que si este Nadal volíem anar amb els nostres fills i filles a veure una pel·lícula al cine en valencià, no n'hi ha ni una sola sala en la província d'Alacant que ens oferisca una pel·lícula en valencià. Però clar, es riu vostè, li farà molta gràcia, però esta és la realitat. Però resulta que el castellà està perseguit. Però clar, no podem anar al cine en valencià, però clar, els valencianoparlants, com que són massa tolerants, callem i no passa res. I podria continuar fins a l'infinit amb totes les estratègies del nacionalisme conservador per a eliminar la nostra llengua. Li recorde que els valencianoparlants, quan defensàvem parlar la nostra llengua o parlàvem la nostra llengua, ens tancaven a la presó fa 50 anys. Cosa que vostè no podrà dir mai, però clar, el castellà està perseguit. Dir que el castellà està perseguit a la ciutat d'Alacant, en la Diputació d'Alacant, avui en dia és tractar d'imbècils a la ciutadania. La segona gran mentida, la mentida pedagògica, diu que es pretén imposar el valencià, diuen vostès que es pretén imposar el valencià. Què diu la llei de plurilingüisme? Diu el següent: en secundària hi haurà com a mínim un 25% de valencià, com a mínim un 25% de castellà i com a mínim un 10% d'anglès. Això és el que diu la llei de plurilingüisme. I que seran els propis centres, via consell escolar, que no sé si vostès ho saben, però es tria votant les famílies i els professors, el que decidirà aquest percentatge. I en primària i infantil és molt similar. I a més, s'ha explicat a la Vega Baja que poden presentar projectes metodològics experimentals a on començar aquesta aplicació simplement amb un projecte, ja no una assignatura, sinó un projecte. Miren vostès, ¿saben que quan vostès governaven van fer un estudi en tots els centres educatius i que va publicar les províncies? ¿Saben què deia aquest estudi? Que els alumnes d'ensenyament en valencià dominaven més valencià, més castellà i més anglès que els alumnes de la línia en castellà. I això és un estudi del Partit Popular publicat a les províncies. ¿Saben què passa? Que quan una llengua, quan ensenyes tres llengües, el resultat final no correspon al tant per cent que dones de cada llengua. Depèn del pes que té la llengua en la societat i del pes concretament formal, no de carrer. Si un alumne, quan va al cine, quan compra un diari, quan enxufa la tele, té una presència pràcticament del 100% en castellà de format formal, necessita més hores en valencià i anglès per a obtenir el mateix resultat. És una qüestió bàsica, és una qüestió científica. Si vostès donen una hora de valencià i una hora de castellà, el resultat no serà el mateix coneixement de valencià i castellà, perquè no hi ha registres formals per als alumnes en valencià a la seva disposició. I encara els diré més, és que no s'aprèn una llengua, és que els alumnes no són un armari, no s'aprèn una llengua. S'aprèn a aprendre llengües i els alumnes en comunitats lingüístiques bilingües aprenen més ràpid una tercera llengua. Per això que els alumnes que aprenen realment en valencià i castellà aprenen més ràpid anglès.